La salut és una de les principals preocupacions de l'ésser humà. Si volem gaudir d'una bona salut, és imprescindible que la nostra alimentació sigui el més sana possible. Els darrers anys, degut a l'ús intensiu dels cultius, la proliferació de productes químics o diverses crisis alimentàries com el mal de les vaques boges o la grip aviària, ha augmentat la preocupació per allò que mengem cada dia i ha crescut l'interès per consumir aliments ecològics. La producció i venda d'aquest tipus d'aliments, lliures de substàncies tòxiques i de bona qualitat nutricional, venen a donar resposta als consumidors interessats en tenir una alimentació saludable, tot respectant el nostre cos i l'equilibri mediambiental. Els aliments ecològics, també anomenats biològics o orgànics, són aquells que es produeixen sense usar productes químics en cap fase de la seva elaboració. La Yolanda Verdugo, coordinadora de l'educació ambiental de l'entitat ecologista ADENC, ens explica què és un aliment ecològic i com es produeix. A veure, un producte ecològic és aquell que té el menor impacte possible en el medi natural i, per tant, respecte des del moment de l'elaboració fins al seu processament i distribució, doncs generar menys impacte, els menys residus i és de producció local, de proximitat. Com que no s'utilitzen químics, té millor qualitat biològica i té molt més sabor, la textura és diferent. A més, tu menges amb més gratificació o més goig que no pas un producte que és igual de la Xina o de la Índia o diferent, no? Tant l'agricultura com la ramaderia ecològiques es basen en la racionalitat de les seves pràctiques. En aquest sentit, l'agricultura ecològica té per objectiu cultivar productes de màxima qualitat nutritiva a partir de tècniques tradicionals que respecten el medi ambient i conserven la fertilitat del sòl. Tot això sense usar productes químics ni sintètics, tan abundants en l'agricultura convencional i que poden ser cancerígens, difícilment degradables i provoquen, entre d'altres efectes, l'erosió del sòl i la desaparició progressiva de diferents espècies, vegetals i animals. Aquest tipus d'aliments es conreuen com els conreaven els nostres besavis. No és res de nou, sinó que senzillament es respecta la terra quan no s'hi tiren productes químics, ni insecticides ni abonos de síntesi, i llavors es fan unes rotacions en els conreus perquè la terra no s'esgoti. O sigui, d'aquesta manera no tenir que aditivar-la tant. Per conèixer una mica més de prop aquests aliments, ens adrecem al Mercat Central de Sabadell, on gent com la Maria Dolors Montero i el Fermí Cardona, dependenta i propietari d'Aviram Cardona, ens ensenyen aquests productes i ens expliquen les seves qualitats. El producte ecològic que tenim és el pollastre, que no està tratat amb res, és tot natural el que porta i el que menja. Després tenim els ous, el conill, ecològic, ànecs. El pollastre, l'ànec, els ous. Intentem mirar de tocar el més natural possible per diferenciar-nos una mica, perquè estem al mercat central, perquè estem al centre, perquè la clientela ens ho demana i perquè les tendències són aquestes. I perquè cada dia hem de menjar més bé per estar més bons. Quina diferència hi ha entre un pollastre que ha estat criat ecològicament i un pollastre que puc trobar a la resta de parades? El pollastre normal que es cria a les granges, estan alimentats amb pinsos, correcte? Això no vol dir que siguin dolents, al contrari, són molt bons perquè estan molt ben alimentats amb granges que no els apreten a l'hora de pujar el producte, però el pollastre ecològic es diferencia amb el tipus d'alimentació, amb la tranquil·litat que mengen, són granges totalment a l'aire lliure, i amb l'aire, amb el menjar, amb el beure i amb la forma de matar-los a l'escorxador, que no estan estressats, l'escorxador està molt a prop d'on estan les granges, per dir-ho així, i el producte es mira de fer un tipus de producte el més natural i el més bo possible, perquè arribi al consumidor amb òptimes condicions, que pugueu menjar i que pugueu disfrutar de la vida i que pugueu ser feliços, que al fi i al cap és el que importa. Els aliments ecològics són, en definitiva, el resultat d'unes pràctiques agrícoles i ramaderes on l'enfoc preventiu és cabdal i que resulten beneficioses pel medi i les persones.